Nicàssim no podia començar de millor manera. És el so inconfusible d'Oasis. 50.000 persones cantaren i ballaren a nit al ritme dels germans Gallagher en la primera jornada del film. Día siguiente, con una sonrisa y alas de plata. És la veu inconfusible de la bien querida fusió de flamenc 100% espanyol per a encetar el FIP 2009. Està molt bé, la veritat és que n'hi ha molt bon rotllo, el que passa és que està sorprenent, sembla més Grinlàndia que Espanya, però bo. It's got the heat, it's got the music, it's got the people, it's everything, it's fantastic. Era un dels concerts més esperats. Poc després de les 11, els germans Gallagher pujaven a l'escenari verd, excèntrics, com sempre, però guanyant-se el públic des de la primera cançó. Oasis molt bé, ja és la segona vegada que el veig així, és un dels millors grups que he vist mai. Per davant encara els queden 3 dies intensos de sol i bona música. Falten uns minuts per a les 9:30 del matí. Nosaltres parem un moment i tornem de seguida. Fins ara. Este Nadal junts amb els millors desitjos. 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 Este Nadal junts amb els millors desitjos.